és evident el menyspreu del Partit Popular cap al Valencià. El web Castelló Ruta de Saborn és un exemple més. La Diputació de Castelló fa un web per difondre els productes de l'interior i el fan només en castellà. Ja sabem que a Fabra i a Català els agrada més parlar en castellà, però com a responsables públics els demanem que facin complir a les institucions la legalitat vigent. I la legalitat, la llei d'ús i ensenyament del Valencià, obliga a que les institucions usin almenys el valencià, cosa que no fa Javier molinera amb aquesta pàgina de la Diputació.